Des del Vicedeganat de Relacions Internacionals, el que ens ocupem les dues persones qui som, és, el nostre objectiu és internacionalitzar el currículum dels estudiants, del professorat i del personal de docent. Llavors, perquè creiem que és un valor afegit pels estudiants tant a nivell personal, acadèmic, com també professional en el futur, en l'àmbit d'educació social, treball social, tot el que hauran de fer, i els professors també. Llavors, el que fem és, bàsicament, temes de mobilitat, curta durada, llarga durada, d'entrada i de sortida, com projectes europeus. També tenim tot el tema d'internacionalització a casa, que serien totes les activitats que fem a la facultat, però que tenen, que estan pensades també en anglès o amb altres professors, que impliquen tot aquest nivell internacional. També tot el tema de representació en xarxes internacionals i, per últim, també tot el tema de recerca. Estem treballant, sobretot ara, també en internacionalitzar tot el que siguin les mobilitats, ajuts, professorat, en l'àmbit de recerca.